Parto el coche. Que lo que... Avui almenys vens en samarreta, tio. Perquè és de dia. Hola. Hola. Participar. Let's go! Casserres. Tu què vens a fer, Vilalta? A veure i participar. A veure birra, eh? A veure què? A mirar-m'ho, no? Ready. Si els hi demanem molt. Bueno, avui hem viatjat molt lluny, hem anat fins a Casserres. Està a hora i mitja, 2 de Berga. Anem a fer la Casserra salvatge. És com la Survivor que vam fer. Bueno, no és gaire igual. No s'ha de córrer tant i t'embrutes bastant més. Quin personatge! Què passa? Què dius? Aviam, els mitjons. Tu què, no participes o què avui? A veure. No volies anar a la participació? Ojo, eh? Oh, i tant. Molt bé, home. Què passa? Ve la trupe. Epic Vlog. Ara sí, s'acaba guerrilla. No sé on estic enfocant. Reentreno. Ara sí. Tenim la traïdora. La traïdora. Per tots vostès, Vale, ara anem direcció a l'ambulància perquè ens vagin fent un espai per quan ens toqui córrer nosaltres. No. Anem. En principi volíem fer samarretes, però com que anàvem molt tard vam decidir no fer samarretes i comprar... Què hem comprat? Pintures per pintar-nos l'esquena i com que som de crossfit i tenim abdominals, doncs els ensenyarem a la gent. Ja que sí? Mira els abdominals. Avui surten. Hòstia puta, quin cos! Hòstia puta, quin pintor! Grande. Millor que Van Gogh, xaval. A l'espai? Fort com un bike. Ens fiquem a l'espai. Hola, guapos. Ai, de que patxuda! Una entrevista, vull dir. Una entrevista. En mi primera carrera oficial, siempre que hay running... Bueno, puc parlar en català? Clar, si estic parlant català. Sempre que hi ha run al CrossFit Berga faig bici o row. 9 mesos de no entrenar i mira què passa. Fots com una vaca. Oida. A Què grava això? ver, tu, D, I i la O. Què vol dir tu, No, perquè la S té U, O. Mare meva, Nessa, tira't enrere. Més enrere, que no és la F. Ai, perdó. Bueno, bé, no? El fort especial, la il·lusió, agrair a la gent que ha vingut. A una de cara, gireu-vos, gireu-vos. Bé. Clar que sí, volem gent de Ponent aquí, benvinguts també. D'arreu de Catalunya, països nòrdics. Torneu-vos a girar un moment. També de Sud-amèrica, parlant gent amb el meu anglès en categoria B1. Vale. Ja està, guapos. També es pot fer. Benvinguts, família! Vet el senyor interrogant. Però heu de caminar ordenats, tio, si no, no mola, això. És la disfressa més rància que té. Mola, eh? Ens han de donar almenys aquest premi. Sara Salvatge, Anem a buscar el dorsal. col·laboradors, gràcies per fer-ho possible. Participar. Hòstia, seguim el recap de mitjons. 12.
I els meus. D'on ve? Manresa? Jo vull un gorro d'aquests, tio. 3 pavos el gorro. Es barato. 3 pavos el gorro. Está barato, Alex. Oita, oita. Ja va per una altra birra. La Bela en porta 3. El David va per una altra. Quantes abans de la cursa? Queda mitja hora. Joan, dóna-li Dani, quantes en porta? Ah, no, que ets abstemi ara. 4. ¿Quién da más? ¿Quién da más? No, yo importo 2, yo importo 2. ¿Portes 2? No porto el sumo. Ara la tercera. Ja ve, eh? Oita-lo, oita-lo com ve. Oita-lo, oita-lo, oita-lo. S'ha parat a mig camí. ¡Madre mía, David! ¡Borracho! Bueno, la cosa ha començat a degenerar. La gent s'està pintant coses molt estranyes. Abdominales. Un pitillo y abdominales. Pectoral! Está muy limpio, ¿verdad? Massa limpio. Tu l'has de 2 línies. La pitjor expressa. Es veu? Això ja comença. Jo tinc un ou, una ovella, Naruto i no sé, algo raro. Espera't i gira't, que ve el millor. Gira't. Ah, sí, jo trau. Ah, bien, 500 euros, 2.000, 5.000, 4.000 y 1 millón de euros. Outfit check. ¿Y esto qué es? El cigarro. ¿Te enrayaste? Ey, enséñale el qué es eso. Ja us passarà la foto que seu al mòbil. ¿Qué es? Som-hi, s'activa el cuat, tornem al tret de sortida de la dotzena edició de la PCR Salvatge número 11 de la Catalunya Central per tots vostès. Som-hi, PCR! Bona tècnica! Ve, Vilalta! Joan, para l'aigua, para l'aigua. Roger, però què fas? Ole! Ui, que... ¡Hola, Joan! ¡Grande! Grande, Joan! ¡Bebe! ¡Es mi equipo! Foto, va! I l'Àlex. Allí, con el Dani. Eugeni, fot-li! Juanito! Va! ¡Vamos, equipo! Vinga! Xoca, xoca, Dani! Va, Vilalta!
Bien, bien, Alex, bien, vas bien. Vinga, que extraseteros. ¿Qué? ¿Cómo andas? Mucho barro. Sí, ¿no? Mucho barro. Saliva con barro, boques con barro. Com ha anat? Prou bé, mira. Guai. Has aguantat bé? M'ha costat. Els primers metres era patat a fondo, eh? Aquest fa un minut que hem acabat la carrera i m'ha dit 30 cops que vol fer una birra. Jo no l'he fet. Encara que no ho animadores. Encara que no ho sembli. Ha sigut culpa meva. Segons ella, ha sigut culpa meva, però... No! Com ha anat, això? Remuntada. Remuntada èpica, l'havíem perdut, i l'hem remuntat. L'animadora. Dani, estàs bé? No tornaré a córrer en 3 anys, això compta per 30 anys. Puto Daniel, tio. Acabem de fer una hora de cua i mira. Torna, torna. Quan s'acabi El moment del David! dutxes amb aigua no potable, per tant volem reutilitzar l'aigua que torni Que no falli. a les arrels, el cereal que necessita aigua. Per tant, després de la dutxa, tots aquí participant, si em sentiu, On està la teva birra, tio? Ja tinc ressaca, tio. Ja té ressaca. Què regalen aquí? Què regalen aquí? Birres. ¡Me lo han regalado!